En aquest vídeo veurem com acaba l'edat antiga i comença l'edat mitjana. L'imperi romà s'havia expandit moltíssim al llarg de la seva història i dominava bona part d'Europa, Pròxim Orient i el nord d'Àfrica, controlant així tota la mar Mediterrània. Nosaltres ens centrarem en els darrers anys de l'imperi romà i veurem com i per què va acabar per desaparèixer. L'imperi romà va entrar en una crisi al voltant del segle III després de Crist, de la qual no en sortiria. Els motius d'aquesta crisi són múltiples i nosaltres en destacarem els més importants. En primer lloc, feia temps que la conquesta de nous territoris havia cessat i això suposava una baixada dels ingressos econòmics, que es varen intentar compensar amb la pujada dels imposts. Aquest fet va fer que la pobresa es generalitzés i que s'estengués un malestar profund entre la població. En segon lloc, un altre problema important fou la decadència de l'exèrcit romà. La disminució de la població va obligar a contractar mercenaris bàrbars per formar part de l'exèrcit. Aquests bàrbars lluitaven com a soldats a canvi de terres i diners dins les fronteres imperials, però la seva lleialtat a Roma era molt qüestionable, ja que al cap i a la fi lluitaven per aquests motius. De fet, amb el pas del temps, acabarien enfrontant-se al poder imperial. També va ser important l'expansió del cristianisme, que s'acabà convertint en l'única religió oficial de l'imperi durant el regnat de l'emperador Teodosi. El cristianisme es negava a adorar l'emperador com un déu, com havia passat fins aleshores. Això va contribuir a desmitificar la figura de l'emperador. Com a mostra d'això, només durant el segle III després de Crist hi hagué uns 50 emperadors, molts dels quals tan sols duraven uns pocs dies en el poder. Els emperadors eren col·locats en el tron o deposats pel general de l'exèrcit, que ara havien pres el control de Roma. Però, sens dubte, el motiu més conegut per tots és la pressió que exercien els anomenats pobles germànics, que procedien d'una zona que els romans anomenaven Germània. Aquestes tribus intentaven travessar la frontera de l'imperi romà, el limes en llatí, que és aquesta línia en color vermell. Feia anys que ho intentaven i, de fet, alguns ho aconseguien. Com hem dit, algunes tribus germàniques feien un pacte amb l'imperi romà, anomenat Foedus, i lluitaven com a mercenaris a l'exèrcit romà a canvi de terres i diners. Així les coses, l'any 395 després de Crist, l'emperador Teodosi va dividir l'imperi romà en dues parts per a la seva millor administració i defensa. El va repartir entre els seus dos fills. Honori va rebre l'imperi romà d'Occident, amb capital a Roma, i Arcadi va rebre l'imperi romà d'Orient, amb capital a Constantinoble. A partir d'ara hi haurà dos emperadors, un a la part occidental i un altre a la part oriental. Aquests dos imperis, emperò, tindran futurs molt diferents, com veurem posteriorment. Sigui com sigui, a principis del segle IV i al llarg del segle V després de Crist, els germànics començaren a travessar el limes en massa i l'imperi es va mostrar completament ineficaç per aturar-los. El motiu? Els huns, un poble que procedia d'Àsia, que va ocupar les terres de la Germània i va empènyer els bàrbars cap a l'oest, és a dir, cap a l'interior de l'imperi romà. L'any 410 es va produir el saqueig de la ciutat de Roma a mans dels visigots comandats per Alaric, esdeveniment que va suposar un cop molt fort per a la societat romana de l'època. El 455, els vàndals, una altra d'aquestes tribus germàniques, novament varen saquejar la ciutat de Roma. D'aquesta manera, l'any 476 després de Crist, un d'aquests pobles germànics, els hèruls, va entrar a la ciutat de Roma i la varen saquejar. El seu líder, Odoacre, va destituir el darrer emperador de la part occidental, que es deia Ròmul August, un nen de tan sols 15 anys. Aquesta data es considera la fi de l'edat antiga i l'inici de l'edat mitjana.